em diuen Vicent Simó, soc de la comparsa Submails. A més, soc soci fundador de la comparsa i portem des de l'any 99 en la festa i ja vàrem participar, ja hem tingut una capitania en l'any 2005 junt a Comilitons en la mateix any, vosaltres morts, els cristians, com bé sabeu, i en fi, estem ja en un any, en una època que ja hem superat quasi la vintena d'anys en qüestió de festa i creguem que ja tenim un pes específic dins de la festa, coneguem la festa, disfrutem de la festa, participem d'ella i intentar arribar al màxim en tots els moments que n'hi ha en la festa. Bé, doncs jo també soc Vicent, igual que ell, Vicent Burguera, capità d'enguany, capità tampoc electe en cas on, perquè capità no serem a partir del mig any, i pertenesc a lo que és la fila dels Comilitons, o com diríem els pobres Comilitons del Temple de Salomó, que és el nom complet. Però bé, com va dir Vicent, sí que és de veres que també ja han passat una capitania que foren el 2005, junt a ells, i sí que és de veres que jo no sóc un fundador com ells, sí que jo m'haig incorporat en els Comilitons a partir d'aquesta capitania, ja per el que és finals del 2005 i en 2006. I sí que és de veres que, com diu Vicent, sí que tens un poc l'experiència tant d'aquesta capitania com de tots aquests anys que s'està treballant en la festa i demés. Ja has vist un poc l'experiència dels altres, d'altres capitanies, amb la qual hi ha moltes coses en les que saps ja perfectament què és el que a mi no funciona molt bé, o què vols millorar, o què vols fer, o què intentes... un poc la novetat, que tampoc no hi ha ninguna novetat, és un poc... Som com som, tant ells com nosaltres cristians, i és mostrar un poc la nostra identitat al resto de la gent, encara que ja mos coneixen alguna cosa. Jo crec que sí. El guió que anem a portar va estar basat bàsicament en el mateix que es feu l'any passat. Començarem a les 9, enguany començarem a les 9:30 en el tema del muntatge i farem un xicotet d'esmorzar per a la gent que s'apropa fins a la carpa per a poder muntar les taules per al que va ser el dinar i el sopar, i després ja se n'anirem, després d'esmorzar, començarà el que és l'acte del mig any. En la desfilada, aproximadament a les 12 començarà i vindrà a finalitzar sobre la 1:30 aproximadament. En aquesta hora ja se n'anirem tots una altra vegada cap a la carpa, que ahí tenim preparat una novetat que l'any passat no tenien, que és lo de la festa. Correcte, sí que és de veres, novetat. Nosaltres ja tornem a dir, sí que fer un poquet el previ antes del dinar, es començar a refrescar, sempre igual que el temps ens pugui acompanyar en aquest sentit, i fer-se ja el que és un refresqueig antes del dinar. El dinar ja seria per allà a les 3, 3:30, faríem el que és el dinar, i després del dinar sí que, per no tindre tant d'espai, també s'ha organitzat una xicoteta, no verbena, però sí que un poc ficar música ambient i que la gent estigui un poc en harmonia i demés abans de lo que és el sopar. Crec que a les 9, 9:30, fent el que és l'acte de lo que són els canvis, el nomenament del pas de càrrecs, i ahí sí que ens nombrarien, a nosaltres a partir d'aquest acte, el que ens nombrarien els capitans d'enguany del 2017, junt als nostres dos alferes, tant Patricia com Concha, i res, a partir d'allà sopar i després aquí n'hi haurà el que és ja la gran verbena, en aquest sentit. En un principi és tot el dia de no parar. Des de les 9 del matí fins a que acabi la verbena de la nit és tot una tornada. Lo que ve siendo una DSL. Ja hem organitzat, inclús a partir de lo que és dissabte del mig any, sí que donarem el que són entrades, i sí que hem organitzat dos sessions de monòlegs, ens ve Òscar Tramollers i Eugeni Alemany, en els dies, si no m'equivoco, divendres 24 i 31 de març, només acabar el que és la setmana de festes falleres, i ahir sí que hem organitzat aquestes dos tandes en el saló parroquial, el saló parroquial de l'Assumpció, que va ser la placeta de l'església. Sí que la sessió del 24 és quan ve Eugeni Alemany, que ens fa 2 sessions, i Òscar Tramollers ens vindrà el 31 de març. Això és el que
sí que inicialment això ja ho tenim ja organitzat i s'està ja endavant. N'hi ha coses encara en projecte que poden iniciar algunes cosetes més d'ací a lo que és a la Setmana Gran o inclús antes del siguiente evento gran de festes de la Demora Ciclistas que és Sant Joan, perquè sempre pot eixir alguna cosa o sorgir alguna coseta. Nosaltres també, en aquest cas també estem projectant alguna festa, alguna verbena que volem fer a nivell de lo que són els festers i possiblement sigui a partir de maig o juny, que és quan ja ve millor horatge i volem fer-ho el que és al carrer, a l'aire lliure, poder gaudir de l'ambient, de la festa i de música, en fi. És un projecte que també portem i volem dur endavant.